Com te dius? Paquita, En quin mas vivies? a la costa. A quina escola anaves? A la de la costa. Quants anys vas viure en eixe mas? Ai, 18. Quins records tens de l'escola? De l'escola pues, jugàvem molt més que d'aprendre a escriure. Perquè se n'anava la mestra allí al costat que estava la casa que tenia el comedor i nosaltres ficàvem a jugar. Com era la vida de la mestra? La mestra, molt bé. Hi havia que pujàvem del poble i passàvem fam i mos cridaven que baixàrem berenar. Hi havia xiques que faltaven? Sí, també, clar, perquè hi havia molt lluny i si plovia o feia molt de fred, les xiques no venien. A quins jocs jugàveu i quin és el que més t'agradava? Jugàvem a bous i a agarrar-se d'uns altres. I arrastrar-se per un puesto que hi havia un esbarador per avall que si heu estat allí l'haureu vist. I s'esgarràvem tots els pantalons per detrás. Pujàvem a unes carrasques i menjàvem billotes. Com era l'escola? L'escola era molt gran. I que està. Quantes sales tenia? Quantes? Oh, només una. I teníem una estufa per calfar-se. Quins materials escolars Un llibre, una llibreta i 4 o 5 llapisos. Quins mestres teníeu? Ui, mare. Una de València, una de Gemesí, dos de Castelló, una de Borriana o de Villarreal. Cada any una. Hi havia comedor? Sí, però no menjàvem allí, perquè estàvem proper de l'escola i els xiquets que venien de lluny se duien berenar. Quin horari teníeu? De les 9 del matí allà a les 3. I Armèlia no va baixar, Dolores. El meu cosí Domingo del Barranc. Del Mas de l'Àrea, Juanito, que ja s'ha mort. Del Sabater, Dolores. Del Polit, José i Eduardo. I qui més? D'Arminyà, si a casa hi va vindre Nieves, la que està casada amb Joseret. I això ja van. I nosaltres posarem Joseret, Enrique, Arcadio, Rosita, jo... Ja està, ja no sé què més. Juguem a boua quan eixíem d'escola per anar a casa. En negota, doncs mira, vols que t'hi digui una. Jo pujava un qual d'au ja a la font a casa, perquè nosaltres no teníem cisterna. I a mi tant camí, José, el mascle que li diuen, en una patada me'l tiré. Jo el primer que vaig fer és anar a casa de sa mare, que tenia cisterna, que me n'ompliré. Veus? Hi havia cosetes. Això, com que mira com se me n'anaven a casa. Això Joaquín, eixe que no està prou bé, i se li fèiem fer tot el que volíem. I l'abuela, com vivia allí de l'Alcollet, allí on viuen els hippies d'estos ara, no són hippies tampoc, un matrimoni que Pedro que va ser d'això, allí vivia Joaquín. I l'abuela d'allí dalt li fa, Joaquín, puja que te pegaran, puja que te pegaran. I així, no? Tot això, coses així. Tots bullits pels bacons. Volíem pegar los espavos, que tenia d'altres pavos per allí, i en un bastó anàvem darrere dels pavos, com els xiquillos ja van a jugar. Això. Va ficar una garba d'herba al balcó i a mitjanit me diuen alça't, que han passat els reixos i no sé què t'han deixat al balcó. I me van deixar una nina de cartó. I aquella nina, saps què va parar? Que la meva cosina li va arrencar les cames i vam renyir les dos. Així era la vida entonces. Ja van. I la meva cosina li donaven safanòries, talladetes des d'un plat, en una miqueta de sal per damunt i oli. I jo li deia, dóna'm un trosset de tastar. Ah, no, que me dol. Li dolia que me tastaré allò. Veus? Bueno.